Mira, Romà, ja que estem amb el tema del forn, tu saps, perquè has escoltat el programa, que tenim el Giga Zero, és un col·laborador del programa que sempre té una pregunta pel convidat. Et sembla que deixem entrar el Giga Zero? Som-hi. Vinga, va. Ai, Romà, estàs fet un bon peça, tu, Croissants amunt, rodons de mig avall, de ben segur que més d'una enfornada ruïnosa deus haver fet. En recordes alguna? Potser algun dia que n'hagis pogut ni obrir la fleca per algun desastre? És molt bo aquest Giga Zero, no? És molt bo. És el germà jove, no? Del Megazero? Germà jove? És el germà petit del Megazero. Sí, el Megazero crec que va traspassar. Vale. I ell encara és viu? I ell sí. Jo crec que estava a Torrelodones i va... Ciutat de vacaciones. Sí, que m'han passat coses. Sí, m'han passat coses. Molt greus. Algunes per inexperiència, d'altres per mala sort, d'altres per... Allò, deixar-te les claus a dins del forn o el mòbil o alguna cosa així? No, però sí que hi ha hagut desastres també tècnics, allò de dir, hosti, justament la nit del divendres al dissabte, que més feina tinc de tot allò, o que més previsió de vendes tens del dissabte de no sé quan, hòstia, va, i marxa el llum, saps? Tot el congelador parat, totes les neveres parades, només tens massa i forn, saps? Allò, he buscat la vida, o desastres produïts per mi, per dir, ostres, m'he passat de llevat o m'he equivocat, en lloc de sucre he posat sal, i l'has liat molt. Sí. No, n'hi ha de desastres, n'hi ha de desastres. En recordes algun així en especial? En especial recordo aquest concretament, un dia se'ns va fondre un motor del congelador. I el congelador el fem servir molt per bloquejar masses, sobretot les enriquides, els brioixos o croissants o coses així, masses enriquides que fem bloquejar per descongelar i fermentar just en el moment de la cocció, o prèvia a la cocció per la venda. És a dir, no és que a les 2 de la matinada els forners estiguin fent croissants perquè al matí estiguin acabats de fer, no? Segurament s'han passat tota la setmana fent croissants per congelar-los, després descongelar, fermentar i coure. No? És una mica com es treballa en sèrie, per entendre'ns, perquè si cada dia haguéssim d'elaborar les 32 referències que traiem a la venda, seria impossible. Amb les més fresques, com el pa, la coca, tot això sí que es fa així, però sobretot la bruixeria es treballa en sèrie. És a dir, que un dia a la setmana fas pràcticament tots els croissants que vendràs aquella setmana. Sí, o en 2 dies diferents, I el congelador et serveix com per aturar aquest procés de, no sé si dir-ne fermentació. Sí, la fermentació s'ha de parar. I aleshores, efectivament, aquell dia se'ns va fondre un congelador i vam decidir, per no llançar-ho, coure-ho tot. Potser teníem multiplicada per 6 o per 7 la producció que necessitàvem d'aquell dia. Però era la solució que teníem. I posar-ho a la venda i va ser un desastre, perquè no teníem ni la meitat de coses preparades. Cada peça té els seus acabats i les seves pintures i les seves decoracions. Tot allò ho has de tenir preparat. Quan tu vols coure 4 croissants de xocolata has de tenir la xocolata desfeta per sucar-li les puntes, no? Doncs això multiplicat per 400 no teníem res a punt. I me'n recordo desastres així, sí. Equivocar-te amb coques que aquell dia en lloc de sucre hi poses sal. Recordo desastre, clients queixant-se o això, però bueno, a vegades amb alguns hi ha confiança i t'ho diuen de bon rotllo, d'altres et venen a queixar directament. Bueno, la següent t'envio Mossos, no farem una inspecció de sanitat perquè m'he equivocat de pot, no? Perquè